Bon dia, benvinguts i gràcies per acompanyar-nos en un nou programa de la nostra gent. Avui tenim el plaer de comptar amb un convidat que per a molts benidormers és un exemple de vida, de solidaritat, d'entrega i de dedicació als altres. Valors que el passat 6 de desembre van ser reconeguts a Benidorm en la concessió de la Medalla Corporativa de l'Ajuntament amb motiu de la celebració del Dia de la Constitució. Ell és Jaume Benaloi Marco. Nascut a Benidorm al desembre de 1974, fill de Pepe i de Maria Luisa, des de fa 15 anys és sacerdot missioner en la regió peruana de Chimbote, on desenvolupa la seva tasca des d'una doble vessant: la millora de la formació, la educació i de la qualitat de vida de les persones i, a més, la conscienciació per a la millora del medi ambient en una badia amb alts nivells de contaminació, com és la Badia de Ferrol. Durant unes setmanes, a més, tenim la sort de tindre'l ací a Benidorm i per això hem volgut aprofitar per a començar amb ell aquesta entrevista. Què tal, Jaume? Bon dia. Bon dia. Com estàs ací a Benidorm? Molt bé. Pues, per començar aquesta xerrada i situar una mica les persones que van a escoltar-nos, conta'ns d'on ve Jaume Benaloi i com un dia en una ciutat com Benidorm i en un temps en el que era difícil trobar vocacions religioses, decidixes fer-te sacerdot. Bueno, pues justament estic enguany celebrant 25 anys d'ordenació sacerdotal i he vingut a Benidorm precisament, entre altres coses, per a celebrar-ho. Fa 25 anys, en juny del 1999, que em vaig ordenar, i aquesta història vocacional va començar l'any 92, un any també molt recordat per l'Expo de Sevilla, per les Olimpiades de Barcelona i també per a mi per aquest encontre vocacional. No? Jo tenia molt clar que volia ser, no volia ser retor, volia ser pues, cristià, no? Normal, i fer el que normalment tots fem, no? Pues, tenir una família, treballar, inclús havia fet l'examen d'admissió a l'ESADE, a la Universitat en Barcelona, però en aquest transcurs que estava acabant el COU i ja preparant la selectivitat, va ser que vaig sentir el que diem més aquí en realitat de Déu a ser retor. I bueno, en les resistències inicials de dir però jo, per què jo, fins que bueno, vaig canviar la pregunta i dir per què no, si Déu m'ho demana i Déu no enganya ni vol res reunir per a mi, si ell m'ho proposa, per què no? I ahir és on va baixar totes les defenses i vaig començar un procés de discerniment amb molta llibertat, no? Amb molta llibertat perquè jo li vaig dir al rector del seminari que si no tenia vocació que m'ho diguera el més abans possible per a reprendre els meus projectes personals. Però han passat 6 anys del seminari i em vaig ordenar en seguida, amb 23 anys era diaque i als 24 vaig tindre que demanar dispensa per a ordenar-me de retor. I ja han passat 25 anys. I la veritat, feliç, en cap moment ha tingut això de dubte de la meva vocació, però això no vol dir que no hagi sigut fàcil, que hi hagi hagut moments difícils o situacions complicades, no? Però com en qualsevol vida. No? Sí, suposo que en aquell primer moment a alguna gent li impactaria o pensaria, t'has tornat loco, Jaume, però... No començar per mi mateix, tampoc m'ho esperava, no? Pues, bueno, m'ho sent conegut, no?, de joves. I, bueno, jo era un jove normal, jo crec que dins de lo normal, no? Pues, molt festero, molt deportista, estava inclús en aquest moment en molta forma física, jo practicava taekwondo i estava inclús classificat per al campionat europeu, acabava de quedar segon del campionat d'Espanya de taekwondo i estava molt ficat en el tema també de joventut, així en Benidorm, moltes coses, no? I clar, molta gent es va quedar una mica sorpresa, començar per mi mateixa i ja dic que els meus pares, no? Però va ser molt bonic, no? La reacció de la gent que em va apoyar, començar pels meus pares i també gent que jo pensava que anava a ser una mica, diguem,
contraria, al contrari, no? Recorde una persona, diguem, d'esquerres que jo estic segur que, bueno, va criticar-me i em va dir, bueno, ja és hora que entre algú ahí a l'església si fem algun canvi, no? Molt bé, molt bé. Em van apoyar molt bé la gent de Benidorm, i tant la família com els amics. Mm-hmm. Després tu comences la teva trajectòria com a retor, i l'any 2008 l'entonces bisbe Rafael Palmero es diu, Jaume, pensa't en tu per a que te'n vagis a Perú a fer missions. Com arriba aquest encàrrec i com pues, pres la decisió en aquell moment de cruzar el charco, com se diu, i anar-te'n tan lluny de casa? En realitat va ser carambola, podríem dir, perquè jo venia de Marroc. Jo sempre havia tingut la inquietud missionera. Inclús de xicotet jo volia ser missioner, però com a metge, no com a retorn. I volia anar a Àfrica, no? A mi m'havia impactat molt quan jo era xiquet en el Col·legi de les Monges, a Sin Benidorm, l'hermana Teresa, que l'havien destinat a Guinea. I a mi em va quedar molt marcat que ella deixara Benidorm i se n'anara a fer missió a Guinea. Entonces, això que t'impacta molt quan eres xiquet, i jo dic, pues jo vull ser metge en les missions, en Àfrica. Però vaig donar compte que jo per metge no servia, perquè jo veig la sang i el marit. Entonces, ho vaig deixar, això. Però sempre havia tingut aquesta inquietud missionera. Quan ja era retor, jo sempre que tenia vacances o me n'anava a Amèrica a veure a una missionera que jo havia acompanyat en Alacant els meus primers anys de retor, i ningú havia anat a veure-la, i dic, bueno, pues anem a acompanyar-la, està allà sol, està uns quilòmetres, i vaig començar, i allò em va despertar tota la inquietud. Però jo tenia aquesta inquietud d'Àfrica, i jo m'havia especialitzat en els estudis en Roma, en el diàleg interreligiós, sobretot en l'Islam. Uh-huh. Entonces jo dic, no, però lo que tirava a mi era anar a Àfrica. I entonces vaig començar a anar a Marroc. Vaig deixar d'anar a Centroamèrica i vaig començar a anar durant 3 anys a Marroc. En una de les tornades de Marroc, vaig al bisbat, em trobo el bisbe per casualitat i li dic, mira, que acabo d'arribar de Tànger, ja sap que estic anant tots els anys, i el bisbe de Tànger, que l'acabem de nombrar, està dispost a obrir una missió conjunta a Alacant, en Tànger, per a fer una espècie de laboratori de diàleg interreligiós. Perquè jo estava molt ficat en el diàleg interreligiós d'ací d'Alacant, però era majoria catòlica i minoria musulmana i altres nou religions. Jo volia fer el contrari, estar en minoria i poder conèixer bé la cultura, la religió islàmica, i poder fer un pont de formació, que la gent que treballa en immigrants, que treballa en musulmans, poguera vindre a Tànger, tindre una experiència, insertar-se en la cultura d'allà i poder fer un diàleg, no? Així, diàleg i també formació. Entonces, aquesta era la idea, que una mica estaven donant-li forma. El bisbe de Tànger ja estava dispost, jo estava en Almoradí, portava ja 10 anys de retorn, i dic, bueno, acaba el temps d'Almoradí, ja portava 4 anys, i que estic 3 o 4 anys més, acaba tots els projectes d'Almoradí i me'n vaig a Marroc. I diu, ah, vols ser missioner? Necessito un missioner per a Chimbote. I jo, què? I què té que veure Chimbote en Tànger, l'Islam en Perú? I no, però tu, un dia per Rafael Palmero, que era molt serio, però tu quieres ser missionero? I jo, no, jo sí, vull ser missioner, però no és el mateix. I tant em va insistir que, perquè acabava de vindre de Perú, i hi havia un retorn d'ací d'Alacant, Pepe Lozano, que estava molt malalt i devia tornar. I entonces tant va insistir que, mira, jo soc retorn d'ací de la diòcesi d'Oriol Alacant, si no hi ha ningú que anava allà, doncs jo aniré i lo de Marroc ho pospondrem. Ah, doncs molt bé. Penseu, i si no troba ningú, m'avisa. Van passar 10 dies, em va tocar i fet les maletes que te'n vas. Inicialment per a 3 anys, han passat més de 15, i allí estic, en Chimbote, i bueno,
en molts projectes i molt feliç. Una mica així va començar aquesta història d'anar a missions. Ja des de xocotet, però lo de concretar-se en Chimbote, en Amèrica, pues no era lo previst inicialment, encara que tenim un conveni, o sea, és un agermanament entre Chimbote i la nostra diòcesi d'ací d'Alacant de fa més de 50 anys. Mm-hmm. Sempre hi ha retorns d'Alacant que estem allí en Chimbote. I què és el que te trobes quan arribes allí el primer dia? No sé si era el que t'imaginaves, no ho era... Clar, jo havia sentit molt parlar de Chimbote, però en realitat mai m'havia preocupat de veure-ho. En realitat no, vaig tindre que anar al mapa i veure realment on estava Perú i on estava Chimbote. Però quan vaig arribar, l'experiència aixina inicial, quan vaig arribar directament al port de Chimbote, va ser el primer que vaig veure, va ser el malecón. Em vaig sentir en casa, perquè al entrar en la plaça, no? Vaig veure la mar, vaig sentir l'olor de la sal, la llum, era per la vespre, i jo dic, estic en casa. Entonces, em va donar això també molta tranquil·litat, no? De dir, bueno, estic en un lloc que jo he viscut sempre. Perquè quan vaig eixir de Benidorm per primera vegada per anar al seminari a Oriola, vaig sentir una miqueta lo de Rafael Alberti, això de marinero en tierra. Uh-huh. En realitat jo no sabia lo que era estar fora de la mar i va ser una crisi en aquell moment per a mi. I trobava en Chimbote que era, jo estic en casa, o sea, jo no, así va, això anirà bé. I la veritat m'ha anat molt bé, la gent és molt que vendona, que diuen allí, no? M'han acollit fenomenal. I bueno, pues allí estem treballant, però clar, els desafiaments són grans. I sobretot aquest mateix dia, quan vaig veure com estava la contaminació que té la Bahia del Ferrol, i vaig dir, això, algo haurà que fer, no? No sabia en aquest moment què, però algo tindrem que fer. Venim de Benidorm i veure la mar com estava, dic, algo haurà que fer així, no? I bueno, en això estem. Sí, el que volia preguntar-te és que ens expliques una mica com és allò per a que la gent que no ho coneix pugui fer-se una idea de què és Chimbote. Chimbote és un port natural, és una bahia semitancada per les illes, la Illa Blanca, les illes del Ferrol, té una península i també té un cerro que pràcticament fan com si fos un llac. Llavors és una zona natural que pot funcionar com un moll. Llavors és un lloc preciós. Antonio Raimondi, que era un historiador que coneixia molt bé tota Latinoamèrica, ell diria que era la perla del Pacífico. Imagina't, no? O sea, uh-huh. Ja d'entrar geogràficament i on està situat, és un lloc privilegiat. Però així no com estava, podia haver-se destinat per al turisme i de fet a inicis del segle es va construir un hotel promogut per l'Estat que diu Hotel de Turistes, ara diu Gran Chimú. Inicialment es va pensar com un lloc per al turisme, perquè eren platges molt paregudes a les de Benidorm, tranquil·les, perquè està tot molt tancat, molt protegit, no és el Pacífic obert, que és una gran mar, que de Pacífic no té res, només el nom, però en Chimbote és més tranquil, està semitancat. Però va arribar un empresari i com està enclavat en un lloc on hi ha molt, molt, molt peix, va convertir aquest port natural en un port industrial. I Chimbote s'ha convertit en una ciutat industrial. El mateix temps de Benidorm. En els anys 60, 70, va començar el boom de creixement de Chimbote i de ser una badia de pescadors artesanals s'ha convertit en una ciutat industrial. I de tindre, pues, això, 1.500 persones, pues ara entre Chimbote i Nuevo Chimbote pues serà prop de 700.000, 800.000 habitants. Mm-hmm. Quasi un milió d'habitants pot tindre habitualment Chimbote, perquè s'ha convertit en una ciutat de treball de pesca industrial per a fabricar farina de peix, però també hi ha una gran siderúrgica, Sider Perú, Gerdau. Entonces, van començar a vindre de tot el país, com deia José María Arguedas, que és un gran sociòleg i novel·lista de Perú, que ja va morir. Ell va escriure la novel·la pòstuma que ell va escriure, es diu El zorro de arriba i el zorro de abajo.
i descriu aquesta expansió geogràfica de demogràfica de Chimbote. Van vindre els zorros de tots els costats. I ja l'expressió zorro ja sabem el que significa, no? Allí van anar a devorar, a fer-se rics, i de fet molta gent es va enriquir perquè van produir molts diners, però no es van saber reinvertir en una construcció d'una ciutat sostenible. Simplement era com una mina que vas a traure els diners i t'estrau fora, no? Entonces, no s'ha invertit com s'haguera pogut fer de manera sostenible en crear una ciutat rica, una ciutat amb moltes possibilitats. Però en els anys 80, com ja havia crescut tant, la gent volia viure allí perquè ja no volen només treballar i la gent va començar a demanar universitats. Per a què? Per a no tindre que anessin a estudiar a Lima, la capital, o a Trujillo, que és l'altra ciutat més gran que està a prop de Chimbote. I el fet de construir universitats ha fet que la gent naixi en Chimbote, treballi en Chimbote i es quedi allí, perquè ja estudia allí i es queda allà a treballar. Això ha fet, jo crec, que un abans i un després en la vida de Chimbote, perquè ja la gent de Chimbote vol Chimbote i vol que viure millor en aquesta ciutat. Cuidar Chimbote, entenc, cada vegada, no? Claro, perquè ja dius, jo no només vull treballar així, jo trauré diners per anar-me'n a Miami o a Lima, sinó vull que Chimbote sigui una millor ciutat. Entonces, jo crec que el poder de l'educació ha fet que canvie, no? Estem en aquest procés de transformació. Jo estic convençut que l'única transformació social que es pot fer és a través de la formació. Si no canvies a les persones, per molt que canvien les estructures, no hi ha forma. Primer canvies la persona i les persones són les que fan les estructures i canvien les dinàmiques. Entonces, per això he apostat tant per la formació, tant universitària com a nivell informal, en altres vessants de la vida, per a que les persones de Chimbote siguin les que vagin fent aquest canvi, no només medioambiental, sinó personal. I en aquest sentit, jo crec que Chimbote és una ciutat plena de possibilitats i serà una ciutat molt important en el futur del Perú. Va arribar a ser el primer port mundial d'importació de farina de peix. Que això és un èxit, però un èxit amb un cost medioambiental molt gran que va tindre. Sí, precisament és una de les coses en les que tu estàs treballant allí, en la millora del medi ambient. Sí, juntament amb moltes persones, en col·lectius de ciutadans que tracten de que la participació ciutadana vagi generant processos, sinergies en la part administrativa, pública, les empreses, la ciutadania, anar creant una ciutat més sostenible, una ciutat on es pugui viure i conviure, no només els humans, sinó també la biodiversitat que és tan rica allà en Chimbote. I llavors, tant en el col·lectiu Ciutadà Chimbote de Pie, que ja porta 8 anys de treball, com ara un moviment que han creat més eclesial, que es diu el Círculo de Animadores Laudato Si. És un moviment mundial, però tenim un cercle propi allí en Chimbote. I anem treballant i fent aquesta sensibilització, aquesta conversió ecològica, que també naix de l'espiritualitat, no? És impossible dir que jo crec en Déu, que és el creador, i maltractar les criatures. És una contradicció. A vegades es diu, no, és una moda verde, no? És que naix de la pròpia identitat cristiana. I, jo crec que de la pròpia identitat humana. Com no vaig a viure si som part de la creació, no? Sí, la veritat és que entenc que en estos anys que tu portes allí, no sé si t'ha donat temps a veure la evolució o l'inici d'esta evolució una mica més conscienciada amb la zona. Sí, evidentment. En 15 anys passen moltes coses. Lamentablement, la corrupció, no només en el Perú, però jo parlo per el Perú, que és on estic, és tremenda, és tremenda. I et dones compte dels danys que fa quan veus que es podien fer moltes més coses i pel tema de la corrupció no es pot. Pràcticament tots els polítics locals i regionals estan en la presó
o están fugits, no? Buscats per la justícia. Entonces, no es poden fer grans projectes o sostenibles, no, en el temps. Per què? Perquè hi ha un cortoplacisme, no sé com es dirà en valencià, no? Les metes són molt, molt curtes. Però en la societat sí que es nota, no? Que hi ha una major participació ciutadana, que hi ha un recolzament d'aquestes iniciatives. Jo crec molt en les noves generacions, no? En els xiquets, en els joves, que venen en altra mentalitat. És molt difícil treballar en els pescadors artesanals que tota la vida estan acostumats a tirar tota la brossa que generen a la mar, però els joves són els que estan arreplegant-la. Fem jornades de neteja en les platges, que sabem que no és la solució, però estem formant a aquests joves i a aquests xiquets perquè no facin el mateix. No? És com una espècie de denúncia, dir, bueno, són coses que es podien evitar i anar quedant una altra sensibilitat. Entonces, la gent jove té una altra forma de pensar i jo crec que això, junt a la legislació actual, farà que es canvien les coses. Jo va notar, per exemple, en dues coses molt, molt concretes. Una, que es va construir un emissor submarí de les grans empreses, ja no poden botar el que són els residus líquids, diguem, sense tractament a la mar. Tenen una espècie de depuradora, diguem, una petar, planta de tractament d'aigües residuals. Tenen que tractar-les dins de la pròpia fàbrica, van un emissor submarí, controla que està per baix dels límits permitits i ho tiren fora de la bahia, perquè l'oceà pues, ja siga capaç de regenerar. Això ha fet un gran impacte. Un altre, es va prohibir l'ús dels plàstics d'un sol ús. I abans, quan anàvem a les platges, uno semblava que havia nevat, perquè es veia tot blanc, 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 no? Tot el joc d'arena veies blanc. I què era? El que diem el suro o el tecnopor. Això s'ha prohibit ara en Perú des de l'any 2020. I ara uno va a la platja i ja no veu això. És a dir, que la legislació sí té un impacte en la vida quotidiana positiva. Llavors jo crec que si les lleis, els polítics, les empreses i els ciutadans fem una aliança, es poden canviar les coses. Costen, però es pot fer. I jo veig que és possible, no? Una miqueta abans de començar l'entrevista m'està parlant pues, que tens molts projectes en ment i en la intenció de intentar començar-los, encara que siga. Uno d'ells era el que ens parlava, és del club nàutic. Sí. Era fer allí també afició a la mar i d'aquesta forma també fer que la gent es preocupi més de cuidar-la. Sí, bueno, aquesta idea va néixer en una entrevista, també en una roda de premsa. Hi ha un grup de persones que volen fer un projecte turístic allà en Chimbote, perquè realment és una ciutat molt bonica. I entonces li quedava l'atenció que sento un estranger, perquè bueno, jo allí soc un estranger, que volguera tant Chimbote. I entonces un periodista em va preguntar, i tu per què vols la mar tant? I pues, jo no m'ho havia plantejat. Però pensant, vull dir, bueno, pues, és que jo m'he criat en la mar, però no en la platja, jo en la mar. I per què? Perquè navegava a vela des de Xocotell, recordo que vam vindre al col·legi de l'Ajuntament de Benidorm i havíem fet una escola municipal d'iniciació a la vela ligera. I Pepe Marcet, que va ser després regidor també a l'Ajuntament, va ser el meu mestre. Ell em va ensenyar a navegar. De tots els que van quedar en aquest primer curs, van fer una iniciació, un aprofundinament i van quedar un grupet. No? I ja en Micalitxe pues navegàvem tots els dissabtes, els diumenges, i van fer pues ja part de l'equip de Runauti de Benidorm. Jo crec que aquesta experiència personal de viure dins de la mar, no? Des de Xocotet, ha fet que jo tingui aquesta sensibilitat per la mar i per voler-la tant. A banda d'això, conta'ns una mica com és el dia a dia teu allí al Perú. Bueno, pues me imaginé que com el de qualsevol persona, no? Jo ara tracte, quan mal sé, de fer report. Ara estic fent molt de running, no? I inclús estic preparant una marató. Entonces, lo primer que faig és, quan mal sé,
ponen les zapatillas y a correr, y aún corren en la mar, ¿no? Que como el més proper de la mar, per la mar faces el meu entrenament. Después, bueno, siempre mientras estoy corriendo y después, pues tratar de realizar algo, ¿no? De comenzar el día planificando, de hacer la nueva oración y desayunar y a trabajar. Normalmente me voy a la universidad, que es la Universidad Católica Los Ángeles de Chimbote, es una universidad privada, pero inclusiva, que trata de formar profesionales entre clases populares. Que costa menos estudiar en la nuestra universidad que en una guardería privada típica de allí, ¿no? O sea, no per ser privada es que siga cara, al contrario. Y prácticamente esa es la nueva, digamos, preocupación mayor durante el día. Pero también tengo parroquia, entonces normalmente en les vespres y la nit la dedique més a la parroquia. Es una parroquia popular, el Diu Santo Toribio de Mogrovejo, está en el barrio de La Balanza y es un barrio, bueno, no sé cómo decirlo así, comparate con el Gucci así, pues no sé, el barrio de las mil viviendas de Alacant, el Palmeral de Elche, está proper del centro, pero es una zona que está predominada por el tema de las drogas, de la violencia. Entonces, encara que está calmando una miqueta, pero es un barrio un poco mogut, con mucha problemática social, pero muy bonita, muy bonita. Y hay muchos grupos, la gente es muy buena, muy participativa. Yo porté desde la pandemia, desde el Nadal del 2020, y en estos 4 años prácticamente que ya porté, también muy bien, muy contento trabajando allí, y también muchos proyectos de reconstrucción del temple, de los locales. Han fet una escola de reforçament escolar amb els xiquets perquè ens van donar compte que la pandèmia havia fet que els xiquets tingueren un retras tremendo. Allí hi havia un programa que es deia me quedo en casa o aprendo en casa. Però, clar, això és que tenen computadores i és que tenen telèfons i tablets i tot això molt bé, però xiquets que no havien anat mai al col·legi i que damunt no tenen aquests mitjos, han perdut 3 anys d'estudis. Llavors hi havia xiquets que no saben ni llegir ni escriure. Han tornat al col·legi i no saben llegir ni escriure. I venien en els deures de cada dia a la parròquia i tenies que llegir el que posa i tu mateix a escriure perquè ells no sabien. Llavors van dir, no, anem a fer un projecte per a xiquets i diem reforçament escolar i meriendas nutritives. Llavors, hi ha que donar-los de menjar també, perquè si no, aquest dia no menjar, que tenen que rendir, no? Llavors combinem la formació i la nutrició. I, evidentment, la socialització. En lloc d'estar en el carrer, que no prenen res bo, estan en un grup, en la parròquia, en el que veuen altre ambient, no? Que no hi ha crisi, que no hi ha violència, que no hi ha drogues, que no... Llavors, això ho vam començar l'any passat, en maig, ens ha anat molt bé, estem molt contents i anem a continuar, no? Inclús ja volem fer una biblioteca, volem fer un espai més gran, jocs infantils, ja ha fet un mini gimnasi per a que ells també puguin anar a fer els seus entrenaments. Teniu molta població en la parròquia? Bueno, el cens més o menys calculem uns 50.000 persones, perquè és un barri molt popular, molt popular. No hi ha molt de comerç, és pràcticament la població que viu ahí. I crida l'atenció, tu veus ahí una porteta, ahí xocoteta, obres la porta i hi ha un callejón, no sé, i són quintes, no? Comencen a veure habitacions, viuen famílies hacinades. Llavors, en un trosset viuen molta gent, no? No hi ha edificis alts, però la gent viu... Estan sent molt xocotetes. I no sé si la religió, en aquest cas, per ells, és una ajuda, o practicar, anar a la parròquia, estar en les activitats que vosaltres programeu... Sí, la Iglesia en el Perú és una de les institucions més reconegudes. Les enquestes, la institució més estimada és la família. I després ja ve l'Església, davant d'altres institucions, no? Té un poder de credibilitat,
sap que està compromesa amb les més necessitats, que busca el bé de la població, entonces, té molta, diguem, credibilitat. Entonces, la Iglesia té un poder de convocatòria molt gran i el que fa l'Església pues, normalment té molt de suport, no? D'acollida. I a banda de xiquets, també treballes en persones majors, en el asilo San José, crec que... Sí, sí. Bueno, de tantes coses que uno porta, soc el vicepresident de la Fundació de Santa Maria Magdalena, que té dos coses, no? Una és una aposta mèdica per a la població de recursos més baixos, que tracta de impedir que des de Casma, que està a 50 quilòmetres de Chimbote, coses menors es puguen atendre allí. En lloc de tindre que anar la gent a Chimbote a ser especialistes, portem els especialistes allí a la posta per a que siga més barat, no? Entonces, és molt més barat a la gent tindre que manejar-se i s'atenen allí. I de lo que es pot traure d'ahí una miqueta serveix per atendre els majors que viuen a l'asilo San José. És un asilo que porta una missionera laica d'ací d'Elx, Juanita García, que porta 38 anys en Chimbote i és un asilo de més de 100 persones, no? Entre homes i dones sempre està per ahí, 100 persones, 110, 90, van morint i van entrant. Llavors també estem ahí apoyant i bueno, Benidorm i la diòcesi d'Alacant sempre apoyat a l'asilo, no? A mi sempre que em diuen què hi ha que fer, a veure què podem apoyar, a l'asilo, no? Perquè no tenen ajuda, no hi ha res oficial, com diu Juanita, vivim de la providència. I només hi ha dos requisits per estar en l'asilo: no tindre família i no tindre ingressos. Entonces, la gent que va allí no té res, simplement... Només a vosaltres. Se arrepleguen per a que puguen, diguem, morir amb dignitat, no? Són gent que deixen abandonats en els hospitals, cridant els treballadors socials a l'asilo. Mira que tenim així a una persona, no sabem a vegades ni com es diu, però així està i no sabem on portar-la. Bueno, pues porteu-la per casa. O en el desert apareixen locos, diguem-ne, totalment locos, que estan ahí nus i, bueno, pues es arregleguem i es portem allí. O persones que a través de les parròquies o de serveis socials identifiquen un estat d'abandó i, bueno, pues allí van, no? Entonces són gent que no té res i, bueno, pues ja molts anys que estan mantenint-se l'asilo. I, bueno, pues Rotary Club de Benidorm enguany va fer un projecte per a millorar els ambients de l'asilo. Es van canviar les cobertures de les sales d'estar i també es van canviar els colxons, no? 30 colxons que van ser. Es va comprar una llevadora industrial i, bueno, el canvi també de les luminàries, ara per focos LED. Entonces, ha sigut un gran aport que el que ha fet el Rotary Club de Benidorm en el asilo San José de Casma. I a banda del Rotary, també gràcies a la teua acció allí i la procedència d'ací, el que heu fet també és un vincle per mitjançant d'ASBEC, que és l'associació Benidorm Chimbote, de solidaritat. Bueno, això també ha sigut un dels fruits de la pandèmia. Estant així en Benidorm en la pandèmia, Luis Baño, i alguns amics que ja havien estat en Chimbote dient, per què no fem algo formal, no? Per ajudar a Chimbote i els projectes que tu tens. I jo no tenia moltes ganes de fer algo així, no? Per tot el... Ja tinc massa coses com per a... No, però tu no et preocupes de la part burocràtica, no? Entonces, hi ha diverses persones que són professionals, advocades, treballadores socials, no? I persones de normals, que s'encarreguen d'això i es va fer l'Associació de Solidaritat Benidorm Chimbote. Això significa ASBEC. I llavors totes les ajudes que a vegades la gent es donava, quan vagis a Chimbote, ho canalitzem a partir d'aquesta associació i bàsicament estem ajudant a l'asilo de San José de Casma en un projecte que a mi m'agrada molt perquè era lo bàsic, no? Quan em va dir, però què podem ajudar? I bé, doncs comprometem-nos en algo senzill. El pa i la llet, que aquests ancians tinguin tot l'any cobert el pa i la llet. Llavors vam parlar amb Juanita i vam dir, molt costa
el pa i la ye de tot l'any. Entonces, pues tant, bueno, pues això es compromet els veig a cobrir-ho. Entonces, com a regla tenim que almenys el pa i la ye d'aquests ancians està cobert per Benidorm. I, bueno, si hi ha alguna cosa més, pues es compra una llavadora, pues compra una altra cosa... I aprofitant, anem a clavar una cunya, si hi ha algú que està escoltant-nos i vol col·laborar, com pot fer-ho? Bueno, pues parlar en l'associació, en qualsevol dels integrants, i si no, pues a través del Facebook, que estàs veig Benidorm, i allà pues podem posar en contacte i col·laborar fent-se soci, aportant la seva quota, o a través pues, de les iniciatives que es fan, a vegades es fan obres de teatre, o es fan dinars, o es fa venda de loteria, pues, la creativitat, no?, que cada any té l'associació per a recollir fons i sempre s'amplea en aquestes obres. No? No hi ha intermediaris, no hi ha treballadors, no és una ONG típica, no?, que té una gran estructura, no va directament, el que s'arreplega va directament als beneficiaris. No es perd ni un sol, ni un euro. Per a canviar una miqueta, estem ja acostant-nos quasi al final de l'entrevista, però per vindre'ns així a Benidorm, tu vens de tant en tant, quan t'ho permet la teua tasca allí. Com has vist l'evolució de la ciutat en els últims anys? Bueno, una de les coses que em cridava l'atenció és que he hagut de baixar el ritme, perquè ara les velocitats estan més baixes, no? Allí en Chimbote jo vaig a la loca, no? I com cada uno va a la seua, no hi ha problema, però sí, això d'anar a 30, a 10, i m'agrada, no? M'agrada perquè, el que diuen, no?, la slow life, no? Baixar una mica el ritme, convertir la ciutat en una ciutat més amigable, més sostenible, més tranquil·la. I ara que, per exemple, estic correguent tots aquests dies per Benidorm, doncs és una meravella. Vivim en un Edén. Això és un paradís. Que costa canviar és que hem viscut d'una altra forma, però Benidorm és una ciutat encantadora per a poder passejar, per a poder disfrutar. Les distàncies són mínimes. Però, clar, estàvem acostumats a anar a treballar en el cotxe i parquejar en el mateix la porta de la faena. I, doncs, no, canvia l'hàbit. Ja dic, les distàncies són mínimes. Uno que viu en una ciutat gran, com Chimbote o com Lima, que tens que fer una hora o dues hores de cotxe per anar a treballar, anar del racó al centre no és res, però, clar, ens pareix molt. Però Benidorm és una ciutat que tot està propet, és una ciutat neta, en avenides grans, està verda, està tot, hasta el mínim detall està cuidat, no? Entonces, jo crec que quan vinc, ja m'agradaria que totes les ciutats foren com Benidorm, no? Sí, no sé si fas una mica d'ambaixador, entenc que sí, de Benidorm allà a l'altra costa de l'Atlàntic. Efectivament, sí. I, bueno, quan la gent veu les fotos de Benidorm, diuen, ojalá, pues, Chimbote puga aparèixer dins de poqueta això, no? Perquè ho té tot, Benidorm té la mar i té la serra. Té natura i té diversió, les distàncies són assequibles, està neta, ho té tot, no? Llavors, jo crec que és un model urbanístic i de ciutat que la podem exportar. I després està la gent, que suposa que també quan tornes te fa molta il·lusió anar per el carrer i que tot el món, Jaume, tot el món vol saludar-te o parlar amb tu o... Això, bueno, ja tinc que deixar molt de temps per arribar als jocs, sobretot quan els primers dies que em veuen, no? Però és una de les coses que crida l'atenció a la gent que ve amb mi de fora, que millor venen a visitar-me, i quan anem per el carrer es queden sorpresos de que mos saludem, que sent una ciutat gran com Benidorm, doncs la gent mos coneixem, no? Clar, si estàs en determinades zones, no? Però si vas pel centre, doncs mos coneixem tots i vas parant i... Y la gente dice, pero aquí te conoce todo el mundo, ¿no? Es que así no son, ¿no? Y yo creo que esa idiosincrasia de ser un pueblo desde la ciudad no hem de perderla y hem de transmitirla, ¿no? Y programas como este de la nuestra gente, pues creo que se han de promover y donarnos cuenta de lo importante y valioso que es ser de Benidorm. Muy bien. Y ya por último, bueno, casi que me la respondes ya sin saber... que anava a fer-te aquesta pregunta, però si hagués de deixar un missatge per a la nostra gent del futur, per a futures generacions, què els diries?
Bueno, que valoren el día a día de vivir en una ciutat com a Benidorm, que uno que ja ha conegut tants llocs del món, crec que no tiraria a faltar quasi res del que tenim ací. Quan uno està fora l'estranya, i quan l'estranyes és que el valores, que és important. Entonces, a voltes somiem en coses que no tenim, però que en realitat estan ací, però millor no les hem descobert. Entonces, descobrir Benidorm, deixar-se sorprendre per aquesta ciutat, per la seva gent, perquè és una ciutat encantadora. Molt bé, pues moltíssimes gràcies pel teu temps i per tot el que ens has contat, que segur que a la gent li agrada molt escoltar-te, i gràcies pel treball que fas i per estar amb nosaltres. Pues gràcies a vosaltres per este espai, i també aprofitar per donar-li gràcies a l'Ajuntament de Benidorm, a la corporació, especialment a l'alcalde, que va ser el que va proposar donar-me esta medalla corporativa, que em va sorprendre tant que uno pensa que no s'ho mereix, però bueno, ho rep com una distinció per tots els missioners que deixem el que volem, que és la nostra gent, que és el nostre poble, per a compartir, no?, la vida en altres persones, que a vegades ens costa molt, però també és una oportunitat de descobrir món, i al final hem d'agrair-ho també. Gràcies, de veritat, per esta medalla. Gràcies a tu, i gràcies a tots vostès, pues, per escoltar-nos un programa més, i es vegem pronte. Adeu.